especial. Segons el calendari de lectures de l'Evangeli que seguim els cristians, estem arribant al final. Aviat comença l'Advent, que és la preparació per al naixement de Jesús. I aquest final d'any serveix per recordar-nos que Jesús és el rei d'un regne en què funcionen unes lleis molt especials. Prepara't per escoltar aquesta lectura. Fes una mica de silenci per fora i dintre teu per poder estar més atent. Posa't còmode a la cadira. Tanca els ulls, respira a poc 2 o 3 vegades, perquè el teu cos estigui ben relaxat. I escolta. Molts preguntaven a Jesús com seran les coses quan ens trobem amb Déu cara a cara. Llavors Jesús els va dir: mireu, el dia que ens trobem tots amb Déu serà com una gran reunió de tots els pobles i totes les persones que han viscut. I Déu manarà a uns posar-se a la seva dreta i altres a la seva esquerra. I als de la seva dreta els dirà: veniu amb mi per estar sempre al meu costat, a la meva festa, perquè vaig tenir fam i em veu donar de menjar, vaig tenir set i em veu donar de beure, era foraster i em veu donar casa, estava despullat i em veu vestir, estava malalt o a la presó i veu venir a veure'm. Tots els miraran sorpresos, sense saber quan havien fet tot això, però Déu els dirà: cada vegada que veu fer això amb un dels vostres germans, ho veu fer amb mi. Els de la seva esquerra, en canvi, els dirà: no teniu lloc aquí. Amb mi, perquè vaig tenir fam i set i vaig estar sol i nu i sense sostre i mai em veu ajudar de cap manera. Ells el miraven sense entendre i protestaran: però si mai et vam veure, Senyor. Però ell el contestarà: cada vegada que un germà us va demanar ajuda, era jo el que demanava l'ajuda. Després de sentir Jesús, tots van quedar pensarosos, cadascú intentava recordar si estava ajudant els seus germans cada dia o donant-los l'esquena. Durant moltes setmanes aquest any hem estat seguint Jesús, que en paraules i obres explicava als seus amics què és el regne de Déu. I ara resulta que Jesús és rei. Jesús és un rei molt especial, perquè la llei que ens proposa és la de la compassió i l'amor. Per saber si complim aquesta llei, ens podem preguntar si ajudem als altres donant-los de menjar, de beure, de vestir, acompanyant-los. I això es pot fer de moltes maneres. Pensa durant una estona de quina manera pots ajudar els que tens més a prop. Però és que, a més, Jesús ens demana que ens adonem que, quan estem ajudant l'altre, quan li fem el bé, ell mateix es fa present en el nostre camí i camina al nostre costat. Això és el regne de Déu, ser del grup d'amics de Déu a través de Jesús, un rei que ens mostra el camí, que és veritat i que ens porta vida. És el camí, Crist és la veritat, ha passat el seu esperit, Crist és la vida. Tu, Senyor, ets el meu Déu, jo et cerco, tot jo tinc set de tu, per tu estàs viu al meu cor.
com terra eixuta, sense una gota d'aigua. La teva gràcia és com un riu que ha brollat del teu costat. A poc ha anat creixent, en la fe m'ha confirmat. Hey! Crist és el camí, Crist és la veritat, ha passat el seu esperit. Crist és la vida, que sempre et pugui beneir i alçar les mans lluant el teu nom. Saciat del bo i millor, et lluaré amb el goig als llavis. La teva gràcia és com un riu que ha brollat del teu costat. A poc ha anat creixent, en la fe m'ha confirmat. Crist és el camí, Crist és la veritat, ha passat el seu esperit. Crist és la vida, Crist és el camí, Crist és la veritat, ha passat el seu esperit. Crist és la vida, Crist és el camí, Crist és la veritat, ha passat el seu esperit. És la vida. Jesús, vull ser part d'aquest regne en què tu ets el rei. Estar atent als que necessiten alguna cosa. No donar l'esquena als que em demanen ajuda. Animar els que estan tristos. Acompanyar els que se senten sols. Tenir en compte aquells que estan apartats. Així faré que s'acompleixi això que tantes vegades he pregat. Que vingui a nosaltres el teu regne. Pare nostre que estàs al cel, que sigui santificat el teu nom. Que vingui a nosaltres el teu regne. Que es faci la teva voluntat aquí a la terra com es fa al cel. El nostre pa de cada dia dona'ns, Senyor, el dia d'avui. I perdona les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors. No permetis que caiguem en la temptació i deslliura'ns de qualsevol mal. Amén.